Inauguració d'una exposició per part d'una docent. Solucions. Comentaris de les formes orals espontànies. Intervenció d'una docent en la inauguració d'una exposició de peces d'art creades per mitjà del joc. Es tracta d'una situació formal. Des del Departament de Didàctica de les Arts i les Ciències estem contents d'inaugurar aquesta exposició, que és fruit d'una activitat d'inici de curs de l'assignatura Didàctica Artística. Aquesta activitat consisteix en crear una peça d'art a través del joc. En registres formals, davant d'infinitiu s'opta per canviar les preposicions en i amb per a i de, o es recorre a construccions alternatives. En registres informals es poden mantenir, però, aquestes preposicions. Si entenem, doncs, que el context és formal, l'expressió hauria de ser consisteix a crear. Els estudiants del grau en mestre d'educació infantil aprenen a desenvolupar propostes de joc creatiu per mitjà del llenguatge plàstic i a organitzar l'aula i el material que els cal. Aquests mateixos estudiants, els motivats d'aquests estudiants... En aquest passatge observem una típica repetició de la llengua oral espontània, els estudiants, i l'ús d'un adjectiu informal propi de la parla dels joves, motivat. Ser un motivat vol dir ser algú que sempre té ganes de fer coses, que no perd mai l'entusiasme. Aquesta forma s'evitaria en un registre formal. S'han encarregat del muntatge de l'exposició i de la distribució de les peces en l'espai i han fet les cartel·les per cada peça. En els registres formals se sol diferenciar l'ús de les preposicions per i per a, que és habitual confondre en la forma per en registres informals. Llegiu-se'n l'informació que hi posa per conèixer el títol de l'obra. Quan els pronoms nus i vos estan situats entre un verb imperatiu en primera o segona persona del plural, respectivament, i un altre pronom, en la parla espontània, molts parlars la redueixen a una S sonora. Anem-se'n, fixem-s'hi, mireu-se'l o llegiu-se'n. En registres formals es mantindrien tots dos pronoms inalterats. Llegiu-vos-en. Pel que fa a l'article o pronom davant i o u àtones, en els registres formals és preferible mantenir la forma la inalterada, la informació, i no l'informació. Cap al final del vídeo observarem el mateix fenomen en la forma l'universitat, la universitat. Els materials utilitzats i amb quina tècnica creativa s'han manipulat. S'hi han fet servir colors, ceres, papers, envasos, sorra, plàstic, fusta... Com treballen els infants amb aquests materials? Doncs els hi donen perquè els manipulin amb les mans. Els hi donen els materials perquè els manipulin? Els donen perquè els manipulin? En les combinacions del pronom dadatiu plural de tercera persona, els, amb un pronom d'acusatiu de tercera persona, en els registres formals s'utilitzen les formes tradicionals, els, en aquest cas. Per tant, en un registre formal esperaríem els donen. Malgrat aquesta distinció que fa la gramàtica clarament, és bo saber que la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals recomana la solució els i en qualsevol context, pensant en el model de llengua dels mitjans audiovisuals. Els peus, els dits o altres estis quotidians com raspalls. I sentim la forma atres, sense la L. És el mateix que passa en nosaltres o vosaltres, dits de vegades nosaltres o vosatres. Totes aquestes formes sense L no són recomanables i s'eviten en registres formals. Esponges, cordills, taps de suro, etc. La docent ha pronunciat adequadament, d'acord amb el seu dialecte, la paraula etc. En llatí significa i la resta, et caetera. L'ha pronunciada amb S sorda. En registres informals, en canvi, etc. se sol dir amb S sonora, etc. En registres formals s'evitaria també de dir l'abreviació, etc.
Recordeu que l'exposició es podrà visitar fins al 17 de gener al vestíbul B de l'Universitat.